Em dic Joaquim Brutau i us parlaré de la segona feina que va tenir que fer l'Hèracles pel rei Euristeo de Micenes. Aquí teniu l'Hèracles i aquesta segona feina era lluitar contra la hidra de Lerna. Lerna era una espècie de llac que estava en el Peloponès. Aquí teniu el Peloponès, en la península Argòlida, aquí sota d'Argos teniu on estava el llac Lerna, i allà també és on va passar la feina aquesta que va fer l'Hèracles. La hidra era filla d'Equidna, aquí la teniu, i de Tifó. Equidna i Tifó són els pares del 80% de monstres que lluiten els herois grecs. O sigui que la hidra podríem considerar-la germana del lleó de Nemea, perquè també tenia els mateixos pares, i la feina consistia en matar a la hidra, però aquesta hidra tenia una característica. Aquesta hidra tenia, segons versions, 3, 5, 7, fins a 9 caps, i cada vegada que li tallaven un cap li sortien 2. I, per un altre cantó, era tòxic, tenia un alè tòxic que no s'hi podia ni acostar, i la seva sang era molt, molt, molt tòxica. Llavors, què va fer l'Hèracles quan va arribar al llac de Lerna? La hidra estava amagada en la cova Minone, que és on vivia. Ell va tirar unes fletxes enceses a dintre la cova i la va fer sortir. Una vegada va sortir la hidra, es va posar un drap alrededor del cap per no respirar l'alè de la hidra, que això ho podríem considerar com la cestra de la mascareta aquesta que portem nosaltres, i va començar a tallar-li caps, però cada cap que li tallava n'hi sortien 2, per la qual el negoci no era gaire bo i va demanar ajuda en el seu nebot Iolao. El seu nebot Iolao també es va posar un drap al cap i va agafar una torxa i per cada coll o cap que li tallava a l'Hèracles, ell amb la torxa cremava el coll i el que autoritzava perquè no tornessin a sortir els 2 caps. I així ho van anar fent. Quan només va quedar un, que era un cap metàl·lic, aquell va ser l'últim, el van tallar i després el va enterrar i el va posar una muntanya a sobre. El va enterrar en un cruce de camins que hi havia entre Lerna i Èlida i a sobre hi va posar una muntanya. Això era molt típic del d'allò. En aquesta lluita, la Hera va enviar un cranc que li anava picant els peus en l'Hèracles i així a veure si el distreia i la hidra el podia matar. Però al final l'Hèracles es va cansar, el va esclafar, trepitjant el va esclafar i el va deixar mort i de més. La Hera, una vegada es va acabar la hidra va morir i tot això, va agafar el cranc aquest i en agraïment el va posar a les estrelles en la constel·lació de Càncer i la va posar al costat de la constel·lació de Leo, que és on estava el lleó de l'entreball anterior que estaven i quedant junts per l'eternitat en les estrelles. Si això podríem dir que és tot. Si us ha agradat, premeu el botó de like i per més vídeos de mitologia subscriviu-vos i allà estarem.